Bona nit. Un repartidor de Glovo desorientat guanya el Giro d'Itàlia i ni tan sols li han deixat propina. En parlarem als esports, però abans, la jornada electoral de diumenge va deixar-nos un anecdotari farcit de curiositats. Ja saben que si el candidat més matiner, que si les monges que han votat, que si una votant que s'ha posat de part... En fi, fem-ho ràpid. Comencem a Reus, on els fotògrafs que cobrien la campanya han fotografiat Maria Romero, una osteòpata de Riudoms, pensant-se que era la líder de la CUP. Ai, mira, jo, és que els canvien tan sovint, aquests de la CUP, que al final ja no saps ni quina cara tenen. Si veus un mocador palestí, dispares. Rotllo Netanyahu. I seguim. La votant amb el nom més llarg ha estat Rosa Maria Alfonsa Àngela dels Dolors Puig de la Casa Vella Gran, Roca Moratorta dels Cavalls del Pla de Llorenç Esquerra i de Can Castellet Sacarola de Vall. L'hora de... Vall. Vall. Sí. Vall. L'hora de Vall, així? No. Amb ve baixa, fill. Molt bé, ara he de tornar a començar. I com cada any alguns electors han protestat introduint una rodanxa de xoriço al sobre. En una mesa de Sant Boi el president n'ha recabat tants que ha pogut fer-se un entrepà. En definitiva, mentre que a alguns la jornada se'ls ha fet llarga... Vens... Esquerra. A d'altres els han faltat hores. És el cas de Llorenç Casamajor, que fins aquest matí no ha pogut arribar al col·legi electoral de Vic per culpa de Renfe. Cago en Rodalies! Ja sóc aquí. Perdoni, estem fent classe. Avui és dijous. Bé, com dèiem, si tenim un tren que surt de Tarragona a 6:45 a 120 km per hora, arribarà a Badalona a les... Ho vols saber? Com? Ho vols saber a quina hora arribarà a Badalona? Què passa? Ho vols saber? No, perdoni, La duresa de les imatges ens obliga a tallar aquí la notícia, però segons l'informe de salut, el professor es recupera satisfactòriament i ja li han extirpat gran part de la pissarra que tenia a l'esòfag. I d'aquí un mes, les europees. Iuhu! Bona nit.